Anem a fer un vídeo nou. Un vídeo que encara no hem fet. De zumba, cardio i cos sencer. El que en diuen full body. Full body toning workout. Full body toning workout. Sí, que som-hi. Que pinta és híbrido. Aquest és dur, però bueno, necessitem una mica de canya perquè fa dies que no veia res ni el teu voltant. El nostre entrenador. Una planxa. 1, 2 i baix. 1, 2. No pot anar tan així. Slow. Poc a poc. És una de poc a poc i 3 de ràpids. 1, 2, 3. Oh! Costa molt els ossos. Estic suant. Jo també. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Vinga. Cames, braç, genoll, cames. Que te facis? Braç, genoll, cames, braç, muy bien. Genoll, cames, braç, genoll, cames. Braç, genoll, cames. O sigui, fa el braç, genoll, així, si vas... Quan has el braç, tinc la sensació que va cap allà. Sí! I et dono... Sí, et confon molt. Has també fer això amb la cama. 1, 2, 3, aquí. Com que ja no ho surt, ja no ho faig. Aquesta és la versió avançada. Ja està. Una altra planxa. Ai, que calma, tia. És que no moles. I la mama Mama, i calma. I llavors, planxa. I amunt. I llavors, canvi peu. No és un moviment per mi. No puc. Que calor. Home, I a més aquella fa, menys l'avançat, fa salta, llavors de terra, i tot enrere en quadre. Oh, tenia pinta de ser brillo. gana, és dojo. Així. És dur, però és més fàcil de seguir els passos. Sí. Perquè són més tonificació, no? És més no és tan ball. No és ball. La música és rumba, però no fan rumba. No cantar, però ja està bé. Sí. Un core. Aquí. Core aquí no vol ser bé. Hit. Jo no core, què és això? Core hit. Per baix i per dalt. Una mica d'alta, però és igual. Al final no sé com ho faig, però faig com no sé. Me'n porto a la fila de mà. Ui, que tiro. La que fuig és la de davant. Puja davant i canvia de darrere. No ho entenc. Sí. 1, 2, costes. Distribuïm els braços i el peu un costet. És que ja faig el braç i la cintura.